Hola manualistes, com va això? Avui us ensenyo com vaig fer una corona de decoració d'hivern. La vaig començar l'hivern passat, però l'he acabat ara, just per donar-vos la idea de fer-ne una. Cadascú que hi posi la seva idea i segons el seu gust. Som-hi doncs a veure el vídeo. Si és aquest, necessitarem les agulles de cap. Si és aquest, hauria de ser amb cola, un enganxant amb cola. Jo faig servir aquest, val? Per tant, faré servir les agulles de cap. Tinc aquí preparat uns trossos de... Començaré per baix, a cargolar. A mesura que anem tapant, per darrere, anar posant l'agulla de cap. Hem de procurar, que hi ha hagut de desfer, que no quedi, saps, o així molt justet, perquè llavors quan se surt. Llavors, procurar tapar una miqueta més, perquè hi he hagut de desfer, perquè m'havia quedat una miqueta separat. Si faig curt, afegeixo més, que quedi això que és més lletget al darrere, i procurant posar la mateixa cara aquí. Si aquesta és més peludeta, doncs posem la peludeta. Així, tot l'aro. Si es fa amb l'aro, aquest de cartró, serà doncs anar posant cola calenta per anar-ho enganxant. Anar fent la volteta i doncs aquí tornar a posar cola calenta i així anar tapant, val? Al principi i després al final, o sigui, quan s'acaba, per exemple, aquí se m'ha acabat, aquí poso més agulletes de cap perquè quedi més reforçat. De tota manera, ara, quan posi l'altra, ja s'ha de tornar a treure. I seguim tapant. Encara n'hauré de retallar més, Encara queda... Ojo, Alerta. No posar molt a la punta. Aquest és un vídeo on us ensenyo com ho he fet. No pretén ser un tutorial. Aquí també. Provo ara que no hi hagi agulles sortint. Doncs ja està l'aro fet. Fent un dels pompons petits. Ja ha caigut la llana. Ja ho tenia fet el nus, però ho passo per endavant per apretar-lo més ara que està ja assegurat. He canviat de tisores.
aquesta boleta la volguéssim penjar, llavors amb el que hem fet el nus es fa més llarg, aquella llana sobrant serveix per fer el penjoll, la banda de penjar. Ara s'allisa bé, quedi arrodonit. Per fer el pompó gran, doncs això serà com la forquilla, enrotllar, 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 sense apretar massa. Si no, no podem passar després per aquí. Ja he apretat. Un cop tenim tot això, es talla. Prèviament hem d'haver tingut ja un fil, potser un altre, dos. Ja es passa. Per això no s'havia d'apretar, perquè s'ha de passar el fil, la llana, per aquí enmig. I veus, ja era apretat i passa. Val, al final ja he passat per aquí, vinc per aquí i ara s'ha de fer el nus. Bueno, el fas així, no sé si es veu, ho tapo, i s'apreta. Un cop apretat, li faig l'altre nuset. Ara ja, com que està lligat, es pot treure i el que faré ara és, amb l'altre, fer el mateix per poder apretar millor. Ara apretaré més que abans i torno a fer el nus millor que abans. Faig un altre per assegurar, i aquest seria, veus, això no es talla, si us interessa, si no us interessa es talles. I ara per aquí, aquesta banda d'aquí, aquests llaços que queden per la meitat. Ara l'altra banda igual. Una mica escavallat. Un cop ho tenim més o menys decidit, ja podem començar a enganxar. Una mica més de llum. A veure, he trobat un fil, un cordonet, que posaré aquí per poder-ho penjar. Ho he passat per aquí, passa que no ho tornaré a enganxar, perquè ja deixo un bon tros per poder fer un nus. Ho he passat per aquí dins, faig el nus i això serà el que anirà allà on anirà penjat. El que faré ara és tapar
aquesta part d'aquí i enganxar-ho millor perquè ha caigut ara, veus? Truquen. Ai. Ja que no van, Doncs gràcies per arribar fins aquí. Si t'ha agradat el vídeo, fes un like, si us plau. També pots deixar un comentari, que m'agrada molt llegir-los i contestar-los. I si et sembla bé, pots subscriure't. Que vagi bé i fins al proper vídeo.